No t'allunyis gaire, Nelly. Encara t'hi perdries aquí. Martin Mystery, el monstre del pantà. Va ser una festa molt maca. Posa-n'hi més, Java. Les postres són bàsiques per mantenir aquest cos tan formidable. Em posaré a fer els deures de seguida, així després podré sortir. Si vols que t'hi ajudi, Hola, em dic Martin. I vosaltres? Fuig d'aquí, fastigós! Què passa? Què he dit? Ostres, Vols un consell, Martin? Si vols lligar, hauràs de millorar moltíssim la teva imatge. què t'empatolles, Diana? La meva imatge és impecable. Mira, quin m'ataca! Quan penses créixer i ser una mica més polit? Jo sóc la mar de polit. Vols dir? Sí. Escolta, què t'hi jugues que no et pots estar tot un dia sense embrutar-te? I tant que puc. Però si vols fer una juguesca que segur que perdràs tu, qui perdi farà un massatge als peus d'en Java. Sense guants. Cort! Massatge, visca. Al centre. Obre la porta de la nevera. Corre. Ostres, adéu-siau, dinar. No pateixis, Diana. Tenim un bufet lliure aquí mateix. Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Java el cavernícola, endavant. Hola, nois! Hola, Billy! Ei, Què, nano? Et ve de gust un gelat? Pots triar. En tinc de xocolata i de crema de plàtan. Tu mateix. De xocolata, sisplau. Una elecció excel·lent. No, fes servir un tovalló, que la xocolata empastifa molt, oi, Diana? No, sisplau. No t'espantis, Java. És el simulador de combat virtual del centre. Brutal! Hi puc jugar? No, però pots investigar l'estranya desaparició d'una nena en una biblioteca del sud d'Anglaterra. Al sud d'Anglaterra, dius? Que potser té res a veure amb Stonehenge. Als anys 70 hi va desaparèixer tot un grup de hippies. Gràcies, Martin. T'acabes de carregar 6 mesos d'investigacions sobre el clonatge. I va de poc que no perds la juguesca.
Ara, si em disculpeu, he de salvar la gent anaconda del cíborg matarrèptils. Seguiu-me, nois! M'encanta el paisatge d'Anglaterra. És tan relaxant. Hola, sóc en Martin Mystery, agent secret extraordinari. Amb el teu permís faré les presentacions correctament. Jo em dic Diana, ell Java i ell és en Martin. Som del centre. Expliqui'ns què ha passat, sisplau. Era l'hora de tancar i li he dit a la Nelly que no anés gaire lluny. Però no m'ha fet cas. Després ha fet un crit i ha desaparegut sense deixar rastre. Potser se l'ha endut un home invisible. Això explicaria la falta de proves. No sé per què, però ho dubto moltíssim. Perquè tu sempre dubtes de tot, Diana. Ets una escèptica. Oh! Molt hàbil, senyor agent secret extraordinari. Tranquil·la, que això formava part del meu pla, perquè si no, no hauríem descobert aquest moc verd. Ep, compte, que si m'embruto les mans perdré la juguesca. Analitzant les dades, mostra identificada. Composició, substrat àcid compost bàsicament per molsa d'esfagnals i torba. Ha! Moc de pantà. Moc de pantà? Que estrany. No és un home invisible. Em penso que és un monstre del pantà revivificat. Què t'enrotlles? Oh, i tant! Segons una llegenda anglesa, la gent que s'ofega als pantans de vegades torna convertida en mòmia per buscar venjança. El que no acabo d'entendre és per què s'emporta els nens. D'on les treus, aquestes històries? Paranormal, revista mensual, amb una pila d'informació i un regal sorpresa. Ets la pera, eh? Li he dit a l'Ian que no sortís de casa, però no m'ha fet cas. I aquell monstre se l'ha emportat. Monstre! Ho sabia. Tranquil·la, nosaltres el salvarem, senyora. Oh! Per allà! Cap on han anat? Avall! Caram! És la cosa més increïble que he vist mai de la vida! Que el nostre segrestador s'hagi convertit en un munt de cucs o que el terra resplendeixi? Totes dues coses. Havia sentit a parlar dels forats de cuc que viatgen pel continu espai-temps, però no em creia que existissin de debò. I ara què fem, eh? Obrim el forat de cuc aquest i ens llancem darrere el monstre? Ja és massa tard, el portal s'ha tancat. A més, si m'hi hagués llançat, m'hauria convertit en el massatgista de peus d'en Java. Què? I per una estúpida juguesca hem perdut el rastre? Perdut no. Ah, un llibre cobert de moc de pantà. El deu haver trobat a la biblioteca. Conte de l'home del pantà. Ai, ves, sembla un conte per fer pols nens. Però es basa en fets reals. Mireu a què es dedica el protagonista. Ostres, si segresta nens! I els porta al seu malèfic món del pantà. Oh, és increïble! La teva teoria de l'home del pantà no era tan passada de voltes. Gràcies. No, no. Molt bé. I ara que ja sabem qui és el dolent, com l'atraparem? Bufar i fer ampolles. Només cal llegir el llibre per veure com acaba el conte de l'home del pantà. Esclar, bona idea, Martin! Llàstima que falti l'última pàgina. El monstre ens ha passat la mà per la cara. Potser no. Hi ha una cosa que encara no hem provat. Ultrarellotge activat. Llegenda seleccionat. Home del pantà. Segons el Llegendex, es tracta d'un monstre mitològic de l'Anglaterra del segle XIII.
Surt de nit, s'emporta els nens que es porten malament i els tanca al seu infern del pantà per tota l'eternitat. Ja ho entenc. La Nelly i l'Ian s'han portat malament. Per això se'ls han portat al pantà. Ei, tens raó, però saber-ho no ens ajuda a solucionar el problema. No n'estiguis tan segura. Veniu, tinc un pla. Molt bé, i hem fet venir els nens més entremaliats del poble. Ens pots dir ara quin és el pla? Fer que es portin molt malament. Això atraurà el monstre cap aquí. Aquest és el pla? Martin, Mystery, aquesta és la pitjor idea que has tingut mai! Si em permets que t'ho digui, fill, a mi tampoc no em sembla que sigui una idea gaire brillant. No sou massa joves per portar una investigació d'aquesta mena? Confiïn en mi i no us preocupin per res. En Java i jo serem aquí per protegir els seus fills. Entesos, doncs. Si necessiteu res, serem aquí fora. Anem per feina, que comenci la festa. A qui li ve de gust saltar damunt del llit? A mi! Apa, doncs, ja podeu començar. Vinga, segur que podeu saltar més amunt. Ho veieu? Hi ha persones que valoren les meves idees. Sí, una colla de nens de 10 anys. Han passat 10 segons i no res. No crec que aparegui el paio del pantà. Paciència, dona. Terrorífic! No ets meu. Tranquils, que ara m'hi poso. Ultrarellotge activat. Xarxa X seleccionada. Esperat, que s'escapa! Ha arribat el moment de saltar. Martin, aquesta me la pagaràs! Ei, mireu! Continuo tan net com una patena. Soc bo o no, nois? Si ets tan bo, per què no busques els nens segrestats i ens treus d'aquest lloc tan espantós? Sembla que el portal ens ha transportat màgicament en alguna mena de món alternatiu. Ah? Ja sé per què em sona aquest lloc. Fixeu-s'hi, és el món de l'home del pantà. Ei, és veritat! Ara només cal contestar una pregunta. On és l'home del pantà? Em fa l'efecte que no és gaire lluny. Martin! Java! On sou? Aquí! Diana! Diana! Ei, què passa? Prou, Java, que em fas pessigolles! Ei, però què?
No, nosaltres som els bons. Us hem vingut a salvar. Volem tornar a casa. Tranquils, que ara esteu amb el millor. Us trauré d'aquí en un 3 i no res. Quina mena de deixonses és capaç de portar criatures innocents a un lloc com aquest? Sou aquí perquè sou uns nens molt dolents i no en sortireu mai. Perdona, però jo ja no sóc una nena, jo sóc una noia. Una noia molt dolenta que no ha fet els deures. Oh, i tu com ho saps? Jo ho sé tot! Gaudiu de l'eternitat. I ara què? No has dit que ens trauries d'aquí en un 3 i no res? És clar que us trauré d'aquí en un 3 i no res. No és res, un petit obstacle en el camí. Això no canvia res. Encara podem sortir d'aquí. Penso... Doncs val més que pensis de pressa abans que els cucs ens tirin al damunt. Estic segur que aquí dalt hi ha d'haver un portal. Si tingués alguna cosa per enfilar-m'hi, com ara un diccionari gros. Ei, ja et va bé el llibre? Perfecte. Ja està! Agafeu-vos fort! Et felicito, Martin. Ha funcionat! Moltes gràcies, senyor! I ara anem a buscar el monstre. L'hem d'aturar abans no s'endugui més nens al món del pantà. És una feina pel món 2. Aviam si et prova això, bèstia del pantà. Sí! Espera. Som-hi, anem a la biblioteca de seguida. Hem de trobar l'última pàgina del llibre. Jo miraré a la banda on va desaparèixer la Nelly. En Java i jo cobrirem la resta de la biblioteca. No podreu fugir de mi, heu sigut dolents. Ei! La turbocorda no falla mai. Vull dir, la turbocorda no falla gairebé mai. Martin, Java! Ho he descobert. Mireu, al final els nens tornen a tancar l'home del pantà dins del seu llibre. Presa! Ja ets meu! Compte que vol sortir! Caram, mira que n'és de pesat.
I tots van ser feliços i van menjar nissos. Ostres, mira que he anat amb compte, eh? No sé pas com ho he fet per tacar-me la camisa. Doncs ja sabem qui serà el massatgista oficial dels peus d'en Java. Massatge. Passava per aquí i he volgut venir a felicitar-vos per una feina tan ben feta, tropa. Gràcies, però la veritat és que ho he fet jo tot solet. Ei! Que ho has fet tot sol? Quina barra. En nom de tot el poble, t'agraeixo que hagis salvat els nens del monstre. De res, home, ha sigut un plaer. Ei, Martin, per què no et quedes? Ets molt diferent dels altres grans. Això és normal. Encara no ha acabat de créixer. Ei, fixa-t'hi, ara resulta que no era una taca, era un paperet de la biblioteca. Això vol dir que estic net i polit i que tu faràs el massatge de peus en Java. M'acceptaries un bal, Java? Massatge ara. Una juguesca és una juguesca. Ja t'hi pots posar.